Soc la Marta Martí, treballo a la Biblioteca Central de Terrassa i col·laboro amb el Consell Català de Llibre Infantil i Juvenil fent de jurat del Premi Trapa Llibres. Una de les coses que més m'agraden de la meva feina, precisament, és comentar lectures amb altres lectors. Per això avui estic molt contenta de poder compartir amb vosaltres un dels llibres finalistes del Premi Trapa Llibres en la categoria de 9 anys d'enguany. Aquest és El llop de sorra. El llop de sorra ha estat triat juntament amb el poemari Bitxo Poemes de la Leire Bilbao i l'àlbum il·lustrat el dia que va arribar la guerra del Nicola Davis. Avui parlarem, però, només del llop de sorra. El llop de sorra és un llibre escrit per Lasse Lind. Lasse Lind és una escriptora sueca que fa molts anys que escriu, és periodista, però fa molts anys que es dedica única i exclusivament a escriure llibres per infants i joves. Però, curiosament, aquí a Catalunya encara no havia arribat cap llibre d'ella i estem supercontents que Calandraca hagi apostat per ella perquè realment hem descobert una autora que ens agrada molt i molt. De fet, El llop de sorra és un llibre molt llegit al seu país. Molts nanos suecs han llegit, i ja fa temps que el va sortir editat, aquest llibre i amb molt d'èxit. Per tant, feliços de poder tenir aquí aquest llibre. Les il·lustracions són de la Maria Elina. La Maria Elina és una il·lustradora argentina. Fa molts anys que es dedica al món del disseny, de la fotografia, l'escenografia i darrerament molt exclusivament al món de la il·lustració infantil amb llibres preciosos i val a dir que en aquest cas, en aquest llibre, la veritat és que ho ha brodat perquè les il·lustracions casen molt amb el que és el text. Enganxen molt, aporten aquesta calidesa i aquesta intimitat que tenen els dos protagonistes. I la veritat és que ens ha sorprès molt gratament també les il·lustracions. Els que l'heu llegit ja ho heu vist i els que no, doncs ja ho comprovareu. Realment una molt bona feina de la Maria Elina. I ja passem a explicar-vos de què va. El llop de sorra és la història de la Valentina. La Valentina viu a casa seva amb els seus pares, viu en una caseta a la vora del mar, davant del mar, de fet. És estiu i ella té moltíssimes ganes de banyar-se, de jugar a la sorra, però els pares què passa? Sempre estan enfeinats. La mare sempre és fora treballant i el pare sempre té una cosa o una altra a fer a casa. O llegir el diari, o fer feina, o endreçar la cuina. I ella, clar, està cansada de demanar que vagin a jugar amb ella. Fins que un dia diu, mira, saps què, me'n vaig cap a la sorra. I aquell dia, precisament, va conèixer el llop de sorra. El llop de sorra és un personatge màgic, és un personatge meravellós, especial, que, és una criatura que menja raig de sol i raig de lluna. I, a més, sap totes les coses de tots els mons i totes les respostes de totes les preguntes. Un personatge que ajudarà a la Valentina a entendre moltes de les situacions quotidianes amb les que es va trobar. Pels que l'heu llegit, ja sabeu de què estic parlant. Estic parlant, el llop de sorra és el típic amic imaginari que molts nens necessiten per afrontar segons quines pors, aquelles preguntes que moltes vegades els pares, els adults, no tenim temps de respondre. Doncs el llop de sorra ajuda la Valentina amb el seu dia a dia a entendre segons quines coses, no? Esdevé, en definitiva, esdevé el company de jocs i còmplice de les seves idees. És aquell amic que escolta tot allò que ella vol expressar. I li dona resposta a aquelles preguntes i l'anima a forjar la seva pròpia manera de viure la vida i entendre totes aquelles qüestions que surten del seu caparró. Coses tan senzilles com per què són bonics els blaus que ens surten a les cames, o perquè els grans sempre estan tan enfeinats, o perquè els nens no paren de moure's. El que segur és que molts de nosaltres ens veurem molt reflectits en aquest llibre. Els adults, com adults, perquè moltes vegades no podem estar tant com voldríem pels nostres fills, i els infants, perquè la Valentina té aquesta curiositat, aquestes ganes d'aprendre que un infant sempre té. I el llop de sorra és aquell amic imaginari, aquell recolzament que tenim tots els nens en el seu moment per respondre aquelles inquietuds que els adults no ens saben respondre. En definitiva, un llibre rodó, preciós, que creiem que agradarà moltíssim. I ara, si voleu, us llegeixo un trosset. Valentina, van dir tots dos alhora. Què passa? Va dir ella. La taula tremola, va dir el pare. No piquis, va dir la mare. Però si jo no sóc, són les meves cames, va dir la Valentina. En aquest cas, els hauràs de dir tu. Hauràs de renyar-les, va dir el pare.
Els dius que s'estiguin quietes quan som a taula, va dir la mare. Exacte, va dir el pare. D'acord, d'acord, va dir la Valentina. Els ho diré. A la tarda va baixar a la platja. Va seure en una roca i va estirar les cames. Sentia unes petites estrebades. Tenien ganes de córrer, o potser de saltar, però els va mirar amb posat sever. Ni se us acudeixi, els va dir. No us bellugueu. I per què no? Va dir una veu encuriosida. Al principi, la Valentina es va pensar que havien contestat les cames, però va resultar que no, que era el llop de sorra. Tot d'una era allà, al seu costat, gros i groc, i sorrenc com tot un desert sencer. Ah, és fantàstic picar de peus, és tan saludable com les vitamines de les taronges i té el mateix gust. Picar de peus no té gust de res, va dir la Valentina. I tant que sí, va dir el llop de sorra. El cos té molt bon gust. Me'l menjaria amb els ossos i tot. Es va girar i es va tirar a terra i va començar a rodolar, a aixecar, a esquitxar, a remenar i a espeternegar amb totes quatre potes fins que ho va ruixar tot de sorra. Qui no pica, no pisca, va udolar el llop de sorra. Au, va, Valentina, pica de peus, tant com vulguis. Ella, però, no es movia de la roca. Què et passa, va dir el llop de sorra donant coses a tort i a dret. T'has quedat petrificada o què? No, però el pare i la mare diuen que no paro quieta i que dono massa cops de peu, va dir la Valentina. Almenys quan som a taula. Ha! Massa cops de peu, va dir el llop de sorra rufant el nas. Per ells és molt fàcil dir-ho perquè són adults i ja se n'han oblidat. Què han oblidat? Va dir la Valentina. Que el cos, quan creix, no pot parar de botar i de saltar i fer la crispeta per tot arreu, va dir el llop de sorra. Tu ho saps, i jo també, i ho saben tots els patufets del món, però els grans ja no creixen i han oblidat què se sent. Espero que gaudiu molt d'aquesta lectura. I ens veiem el proper 2 de desembre en el Club de Lectura. Adeu!